I a continuació, per tal que quedi tot perfectament identificat, tornem a repetir perquè quedi constància en la gravació que us hem fet, que us hem posat en coneixement aquestes condicions de l'enregistrament. Tal com us hem informat prèviament, a partir d'aquest moment s'inicia l'enregistrament de la sessió. Així mateix, us recordem que podeu exercir els vostres drets corresponents a les vostres dades personals d'acord amb l'explicació anteriorment efectuada i amb la informació que us ha estat enviada a través de les diferents comunicacions de la sessió. Per a més informació us podeu dirigir a l'avís legal del web d'ACU Catalunya. Moltes gràcies i dono la paraula al director d'ACU. Moltes gràcies, Esther. Bon dia a tothom. Estem en aquesta sessió de debat i de formació al voltant de la segona eina dels focus, aquesta sèrie de documents que estem preparant de suport a la qualitat universitària i que hem anomenat eines per la qualitat universitària i que, com sabeu, forma part d'aquest intent d'anar compartint amb tots els que esteu interessats, interessades per la vostra feina vinculada a la qualitat universitària des de diferents posicions, especialment les UTQs. Es tracta de tenir espais de debat i de formació que contribueixin a fer les coses el millor possible i que compartir, diguem-ne, tota mena d'experiències, però també d'inquietuds i de dubtes que puguin sortir. Aquest focus, com ja heu vist en la convocatòria, és un focus que se centra en el tema de l'avaluació dels resultats d'aprenentatge i tindrem la sessió, com també s'ha anunciat, impartida o desenvolupada per Josep Manel Torres, que és la persona que l'ha, diguem-ne, produït, que l'ha preparat per part d'ACU Catalunya. Res més, jo agrair-vos l'assistència. Som quasi prop d'un centenar de persones, el qual és un bon senyal que aquest tipus de fòrums poden tenir molta utilitat als objectius que ens hem proposat en aquest cas i que acabo d'esmentar. Res més, li passo la paraula al Josep Manel i espero que la sessió de dubtes i de treball en general, diguem-ne, de tota mena d'intercanvis amb vosaltres, vagi molt bé. Moltes gràcies, Jaume. Benvingudes, benvinguts a totes i a tots. És que impressiona força ser tanta gent aquí. Espero que al final de la sessió haguem pogut resoldre dubtes o compartir inquietuds entre tots i totes. Jo, si us sembla, comparteixo ara la presentació que he fet. A veure, això. Suposo que ara podeu veure la presentació. I res, com comentava el director, en aquesta primera sessió, en aquesta primera presentació del Focus 2, tractarem el tema de l'avaluació dels resultats d'aprenentatge. Havíem preparat un primer focus molt necessari per la verificació de les titulacions, centrat en els resultats d'aprenentatge, i el següent pas pensàvem que era dur a terme aquest segon focus centrat en l'avaluació d'aquests resultats d'aprenentatge que ara les titulacions estan desenvolupant. La sessió d'avui la centrarem en dues parts. Una primera de presentació del focus. És un focus molt extens. Intentaré fer una presentació breu per donar pas a una segona part més centrada en el debat, a la reflexió, a la resolució de dubtes entre tots. Aquesta primera presentació, en aquest primer bloc de la sessió d'avui, presentarem, per una banda,
farem un recordatori de què són els resultats d'aprenentatge. Força ràpida, perquè ja vam fer una sessió de presentació que teniu també disponibles a través de les unitats tècniques de qualitat de les vostres universitats. Parlarem a continuació de com es poden avaluar els resultats d'aprenentatge a escala de matèria. Després, com es poden avaluar els resultats d'aprenentatge que han declarat les titulacions a escala de programa formatiu, és a dir, aquells resultats d'aprenentatge que haurien d'haver assolit les persones graduades, i després parlarem breument de com es podria fer una implantació d'una política d'avaluació basada en criteris dels resultats d'aprenentatge. Comencem, doncs, si us sembla, per recordar en què consisteixen els resultats d'aprenentatge. Com diu la diapositiva, els resultats d'aprenentatge són declaracions senzilles d'allò que esperem que l'estudiant conegui i entengui i pugui demostrar al final d'un període d'aprenentatge, ja sigui una assignatura, una matèria o el programa formatiu en el seu conjunt. Normalment, els resultats d'aprenentatge es classifiquen en coneixements, habilitats i competències. Si més no, aquesta és la classificació que s'ha adoptat a casa nostra i en la majoria de marcs de qualificacions del nostre entorn. Per una banda, tenim el coneixement, com l'assimilació d'informació gràcies al procés d'aprenentatge, i estarà constituït bàsicament pel conjunt de fets, de principis, de teories i pràctiques d'un camp d'estudi. L'habilitat serà la capacitat d'aplicar aquests coneixements i d'utilitzar-los per completar tasques i resoldre problemes. I la competència serà la capacitat per fer servir aquests coneixements i aquestes habilitats en situacions reals de treball o d'estudi i en el desenvolupament professional i personal. Els resultats d'aprenentatge normalment es componen de tres elements. Un verb que indica el que l'estudiant serà capaç de fer, una segona part que indica sobre què estarà actuant aquest verb i una tercera que indica quina és la naturalesa de l'acció que es vol que sigui capaç de dur a terme l'estudiant. Ho veurem millor amb alguns exemples. En el primer cas veiem que el que es vol és que l'estudiant sigui capaç de redactar. I aquesta redacció es concreta en una memòria que tindrà unes certes característiques i sobre què estarà actuant? Doncs sobre unes pràctiques de laboratori. En el segon cas, l'acció és realitzar, dur a terme una sèrie de càlculs en uns problemes, que serà sobre què durà a terme aquells càlculs. I, per últim, en el tercer exemple, tenim una acció d'anàlisi d'un impacte, i aquesta anàlisi es farà sobre l'evolució de la regulació internacional. Veieu? Normalment, aquests són tres resultats d'aprenentatge de matèria i normalment es poden veure aquests tres elements de què parlava. Si recordeu, en el Focus 1 parlàvem d'una sèrie de característiques que havien de tenir els resultats d'aprenentatge. Arribats al punt de la definició, de la declaració, de la identificació dels resultats d'aprenentatge de la matèria o de la titulació, el repte serà com el professorat
en la matèria o la titulació, en el conjunt de resultats d'aprenentatge del programa formatiu, poden comprovar que realment els resultats d'aprenentatge pretesos s'han assolit per part de l'estudiant. Recordem que entre aquestes característiques de què parlàvem, que havien de tenir els resultats d'aprenentatge, una d'elles era que havien de ser avaluables. Per tant, un resultat d'aprenentatge ben escrit permetrà visualitzar la tasca o tasques d'avaluació que han de permetre comprovar el grau d'assoliment d'aquest resultat d'aprenentatge. D'acord? Si veieu en els casos anteriors, en els 3 exemples anteriors, podríem visualitzar molt clarament quina seria la tasca o tasques associades a l'acció corresponent, allò que volem que l'estudiant demostri. Com podríem dur a terme aquesta avaluació d'aprenentatge, dels resultats d'aprenentatge? Parlem primer, si us sembla, perquè com que tenim dues tipologies de resultats d'aprenentatge, un més generals corresponents al perfil de graduació i l'altre a les matèries, parlem, si us sembla, ara de com es podria dur a terme aquesta avaluació a les matèries o assignatures d'una titulació, de qualsevol titulació. Si pensem en una definició clàssica, si a tothom ens preguntessin què entenem per l'avaluació, podríem dir, com s'ha entès tradicionalment, com un mecanisme mitjançant el qual l'estudiant pot demostrar la qualitat del seu aprenentatge i el professorat qualificar-lo i certificar-lo. Aquesta és una visió de l'avaluació que es pot tenir des d'un procés d'ensenyament-aprenentatge bàsicament dirigit pel professorat. El professorat transmet una sèrie de coneixements que es poden posar a la pràctica o no al llarg del període formatiu i que s'avaluen a través d'unes determinades tasques. En aquest plantejament, els criteris d'avaluació no sempre estan explícits. O sigui, els criteris amb què avaluarem aquest coneixement no sempre s'han fet explícits per a l'estudiant. La visió de l'avaluació comença a canviar una mica quan o a mesura que la definició dels resultats d'aprenentatge o la necessitat d'introduir resultats d'aprenentatge pren rellevància en el món de l'educació. Un moment que marca una certa inflexió és a mitjans del segle passat una concreció que fa l'acadèmic Thomas Angelo sobre el procés avaluatiu. Ell diu que ha d'estar orientat a comprendre i millorar l'aprenentatge de l'estudiant. Per tant, veiem aquí un canvi de paradigma. Passem d'avaluar per saber si s'han assolit uns coneixements, bàsicament, a orientar el procés cap a l'aprenentatge i la millora de l'aprenentatge de l'estudiant. Les expectatives del professorat en aquest tipus de plantejament no han de quedar ocultes, s'han de fer públiques i l'estudiant les ha d'entendre, si volem que ajudi a la seva progressió, al seu aprenentatge. A més, els criteris i els estàndards per comprovar l'assoliment de resultats d'aprenentatge han de permetre un aprenentatge de qualitat, per tant, han de ser els adequats i alhora exigents. I finalment,
ell diu que l'avaluació té com a objectiu final ell diu que si l'avaluació ha de tenir com a objectiu final afavorir l'aprenentatge de l'estudiant, aquest procés d'avaluació s'ha de poder revisar i millorar contínuament. Veiem, doncs, que en els plantejaments més actuals del procés d'avaluació apareixen bàsicament 3 propòsits. Hem parlat d'afavorir l'aprenentatge. Després estarà, evidentment, la certificació de la qualitat de l'assoliment de l'aprenentatge. Això és intrínsec al procés d'ensenyament reglat, diguéssim, en què al final hi ha d'haver una certificació que l'estudiant ha assolit una sèrie de coneixements, habilitats i competències per obtenir aquell títol, per superar aquella matèria. I un tercer propòsit és l'assegurament de la qualitat, és a dir, la demostració que a la matèria, en el seu conjunt, s'estan assolint els resultats d'aprenentatge pretesos. O a escala de programa també s'estan assolint, i això és fonamental, per exemple, a escala de programa, per assegurar el prestigi, per superar processos d'acreditació o pel rendiment de comptes. En el focus 2 recollim fins a 16 característiques que podria tenir tot procés d'avaluació de resultats d'aprenentatge. No en parlarem de totes, fixem-nos en algunes que podríem seleccionar com a més rellevants. En primer lloc, l'avaluació ha de ser vàlida, és a dir, les tasques d'avaluació que seleccionem han d'avaluar allò que realment volem comprovar. Han de ser fiables, és a dir, 2 estudiants que han assolit un nivell de qualitat similar pel que fa als resultats d'aprenentatge han de tenir qualificacions similars. D'acord? Hem parlat de la transparència. L'estudiant ha de conèixer a l'inici de la matèria o de l'assignatura tots els detalls relacionats amb el procés d'ensenyament i aprenentatge, i especialment els relacionats amb l'avaluació. No poden haver agendes ocultes ni sorpreses a l'hora d'avaluar l'estudiant. Una quarta característica que podríem parlar és que ha de ser justa. És a dir, independentment de les trajectòries o experiències formatives dels estudiants, que sempre són diferents en una matèria o en una titulació, han de tenir les mateixes oportunitats per superar aquella matèria o aquella titulació. D'acord? Un concepte que apareix sempre quan es parla de resultats d'aprenentatge i l'avaluació d'aquests resultats d'aprenentatge és l'alineació operativa o constructiva. Trobareu en la literatura en anglès. És important que, arribats a aquest punt, parlem de l'alineació operativa entre tots els components del procés d'ensenyament i aprenentatge, perquè, per una banda, permet garantir l'adquisició dels resultats d'aprenentatge i, per l'altra,
permet la comprovació adequada d'aquest assoliment i de la qualitat de l'assoliment d'aquest resultat d'aprenentatge. I aquests dos elements, per una banda, garantir l'adquisició i parlar de la comprovació, s'aconsegueix gràcies a l'alineament de tots els elements que componen el procés d'ensenyament i aprenentatge. L'alineació operativa vincula els resultats d'aprenentatge previstos amb els processos i les pràctiques necessàries per fomentar l'assoliment d'aquests resultats. Veiem que l'alineació operativa és la coherència interna que s'ha de produir entre els resultats d'aprenentatge pretesos, el contingut de les matèries assignatures, les metodologies i les activitats docents i els mètodes i criteris d'avaluació. L'alineació de tots aquests aspectes ha de facilitar l'assoliment de resultats d'aprenentatge. Per exemple, si una assignatura té resultats d'aprenentatge relacionats amb la comprensió, accions de demostració, d'explicació, d'interpretació, d'anàlisi, etc. Però la metodologia docent és de classe magistral, les activitats de l'estudiantat són prendre punts i preguntar a classe i l'avaluació és sumativa, és a dir, és una avaluació que es produeix al final de l'assignatura i és un retorn de les qualificacions, aquí no hi ha alineació. Atès que les activitats que duen a terme els estudiants i les estudiants no permeten posar en pràctica els resultats d'aprenentatge. I l'estudiant no té oportunitat de practicar al llarg de l'assignatura l'avaluació i conèixer el seu progrés. Veieu? Per tant, hi ha d'haver una coherència interna entre tots aquests elements. La metodologia i les activitats docents han de permetre posar en pràctica els resultats que al final s'avaluaran i les activitats d'avaluació han de poder avaluar allò que es pretén avaluar, és a dir, el resultat d'aprenentatge. D'acord? Aquesta situació o aquest exemple que us he posat ens el podríem trobar ara mateix en un procés de transició entre una forma de declarar el perfil formatiu de les titulacions i la forma actual, en què no acaben de quadrar com declaràvem el perfil formatiu, especialment abans, i com l'hem de declarar ara. I es pot produir aquesta incoherència entre alguns elements del procés d'ensenyament i aprenentatge. He parlat de l'alineació operativa que s'ha de produir dins de la matèria, però també hi ha d'haver una alineació operativa que s'ha de produir entre els resultats d'aprenentatge de la titulació i els definits a les assignatures i a les matèries. D'acord? O sigui, l'alineació operativa s'ha de produir en tot el període de formació i entre tots els elements del programa formatiu. L'alineació entre resultats d'aprenentatge de la titulació i de la matèria consistirà en veure com els resultats d'aprenentatge de la titulació poden baixar, o, si em permeteu, com es podran treballar a les matèries. D'acord? L'anàlisi d'aquesta relació permetrà veure o saber si les matèries i les assignatures, per exemple, aborden tots els resultats d'aprenentatge de la titulació. No han d'estar
redactats de la mateixa forma. Recordeu que parlàvem de resultats d'aprenentatge a escala de titulació que tenen una definició més general i una més concreta a les matèries. Tot i no estar redactats de la mateixa forma, sí que hem de trobar una connexió entre els resultats d'aprenentatge de la titulació i els corresponents a la matèria. O, si em permeteu, com deia, com es treballen aquests resultats d'aprenentatge de la titulació a les matèries. L'anàlisi també ens podrà permetre conèixer si existeixen llacunes o repeticions. És a dir, si ens hem deixat de treballar algun resultat d'aprenentatge de la titulació en alguna matèria, o si els treballem més del compte, o si els treballem de forma parcial. D'acord? També ens permetrà saber si la distribució és equilibrada o no. És a dir, si de forma indeguda es dona més pes a determinats resultats d'aprenentatge que a d'altres, sense que això estigui justificat. És evident que una titulació pot... que els resultats d'aprenentatge no tindran tots el mateix pes. Per exemple, en una titulació, un resultat d'aprenentatge de caràcter més general, com podria ser relacionat amb l'expressió oral o la comunicació oral, tindrà un pes menor que un de caràcter més disciplinari, per exemple. Però ens permetrà veure si, per exemple, li estem donant més pes del compte a aquest resultat d'aprenentatge de caràcter més transversal, com és el de la comunicació oral o de l'expressió oral, per sobre de resultats d'aprenentatge de caràcter disciplinari que seria més lògic que tinguessin més pes en el pla d'estudis. Com podem una mica veure aquesta relació o saber si aquesta alineació, o si tenim alineats els resultats d'aprenentatge de la titulació amb els de la matèria? Doncs, a escala de titulació poden ser útils la construcció de determinades taules, o poden ser taules o poden ser llistes, podem construir diferents... o ens podem dotar de diferents eines per analitzar aquesta alineació. Una que jo us presento, que podria ser útil, és aquesta construcció, que per a cada resultat d'aprenentatge de la titulació s'identifiquen les possibles activitats docents que permetran a l'estudiant posar en pràctica aquests resultats d'aprenentatge o assolir aquests resultats d'aprenentatge. D'acord? I per a aquests resultats d'aprenentatge, quines podrien ser les tasques, els mètodes d'avaluació que permetrien comprovar el grau i la qualitat de l'assoliment d'aquest resultat d'aprenentatge. Aquesta seria una primera taula que descriu a nivell general resultats d'aprenentatge, activitats formatives i procés d'avaluació. D'acord? Després, aquestes activitats formatives i aquestes avaluacions les podem visualitzar en una altra taula en la que ara, en comptes de declarar o de visualitzar les activitats i les activitats d'avaluació, el que fem és veure com els resultats d'aprenentatge es treballen i s'avaluen a les diferents matèries. D'acord? Tindrem, per exemple, en aquest exemple, tenim els resultats d'aprenentatge a les files, les matèries o les assignatures a les columnes i podem adoptar un sistema de codificació, per exemple, que amb una T ens digui si s'està treballant i amb una A
si s'avalua. Podem tenir situacions diferents, podem tenir situacions en què un resultat d'aprenentatge s'està veient de forma parcial en una assignatura i no s'està avaluant, però es veu de forma total en una altra i s'està avaluant. Hem de tenir present que els resultats d'aprenentatge es poden treballar en diferents matèries, amb diferents graus de profunditat i de completud. I això ho podem representar fàcilment en aquesta taula, que sempre serà aproximada. Mai podrà ser una taula, o aquesta i l'anterior, taules exhaustives. Ens permeten donar una imatge general del que s'està produint a la titulació o del que voldríem en un procés de verificació que es produís a la titulació. Per tant, aquesta taula i l'anterior, per exemple, l'anterior parlàvem de les metodologies, de les activitats docents que es podrien posar en pràctica o de les tasques d'avaluació que es podrien posar en pràctica. És evident que a mesura que la titulació es vagi implantant, aquestes taules es poden anar actualitzant amb el que realment està passant o amb les accions de millora que hem anat introduint a partir de l'anàlisi de l'assoliment dels resultats d'aprenentatge, que anirem parlant més endavant. D'acord? Igual que diem que aquestes taules són de caràcter aproximat, tampoc han de ser la bíblia de la titulació. Ha de ser una eina que us ajudi a visualitzar el que està passant a la titulació, però tampoc ha de constrènyer. I aquesta taula es pot anar modificant a mesura que la pràctica d'avaluació o de treball de resultats d'aprenentatge a la titulació, a les matèries, vagi canviant. Si us sembla, podem parlar ara una mica de com podria ser un procés de desplegament de l'avaluació. Nosaltres us proposem un sistema de desplegament que pensem que pot funcionar, perquè és el que hem vist que majoritàriament posen en marxa altres universitats o de què parlen investigadors en educació superior. Parlem, doncs, d'aquests passos, si us sembla, i quins elements hi trobem a dins de cada un d'aquests passes o components del desplegament del procés d'avaluació. En primer lloc, cal la definició dels objectius formatius i dels resultats d'aprenentatge pertinents i adequats a la matèria o a l'assignatura. No em detendré en aquests dos aspectes perquè ja hem comentat el procés d'identificació i d'elaboració d'aquests dos elements en el Focus 2 i a les sessions de treball que vam tenir prèviament amb vosaltres. Un cop definits aquests dos elements, el següent pas seria, a partir dels resultats d'aprenentatge, quins serien els possibles criteris d'avaluació d'aquests resultats. És a dir, identificar quines són les característiques clau del rendiment de l'estudiant en una tasca d'avaluació. Per tant, identificar en aquell resultat d'aprenentatge quins seran els elements que voldrem avaluar.
és bo que els resultats d'aprenentatge de la matèria, estem parlant sempre de la matèria, en aquests resultats d'aprenentatge es pugui veure explícitament alguns criteris d'avaluació. Per exemple, en aquest resultat d'aprenentatge, que diu que al final del mòdul l'estudiant podrà redactar una memòria concisa, clara, ordenada d'una pràctica de laboratori, que s'ha d'estructurar en el format establert. Podem veure aquí que tenim explícitament expressats els criteris de claredat, de concisió, d'ordre i de format. Per tant, l'estudiant podrà veure que a la tasca o les tasques d'avaluació que haurà de fer per demostrar aquest assoliment se li demanarà sobre la claredat, sobre la concisió, sobre l'ordre, sobre el format concret d'aquesta memòria. No obstant això, hi poden haver altres criteris implícits, d'acord? En el resultat d'aprenentatge. Evidentment, hi haurà, per exemple, la identificació correcta del mètode d'anàlisi o l'exactitud dels càlculs. Tant uns com els altres han de ser al final explícits. És a dir, independentment que el resultat d'aprenentatge identifiqui criteris d'avaluació, el professorat sempre haurà de comunicar a l'estudiant quins seran aquests criteris, ja siguin explícits o implícits en el resultat d'aprenentatge. A continuació, un cop... He de dir també que aquí veieu que presentem aquestes etapes com si fossin seqüencials. Ja vam dir en el Focus 1 que això no té per què ser d'aquesta forma. O sigui, normalment no passarà que estem definint els objectius i els resultats d'aprenentatge i un cop definits tindrem els criteris i un cop definits seleccionarem els mètodes d'avaluació. Normalment el procés està més solapat, i la identificació de tots aquests elements poden tenir lloc de forma paral·lela o conjunta, si em permeteu. D'acord? Nosaltres els presentem de forma seqüencial perquè és més fàcil d'explicar, però penseu que a la realitat és més complexa i tots aquests elements es poden anar definint de forma conjunta, al mateix temps. Si no tots, una part d'ells. A continuació, el professorat hauria de seleccionar quins són els mètodes d'avaluació més adients per conèixer l'assoliment del resultat d'aprenentatge. En el Focus ja diem que parlem indistintament de mètode i de tasca d'avaluació. És a dir, en el Focus s'assimila la tasca al mètode. Sabem que això a la literatura científica no sempre és així. El mètode d'avaluació és un concepte molt més ampli que el de tasca. No obstant això, com que són els focus i són documents operatius per permetre-vos a vosaltres implementar la definició de resultats d'aprenentatge i del procés d'avaluació, adoptem un plantejament que
que és majoritari en el món anglosaxó a l'hora d'operativitzar aquests elements, que és aquest que us dic d'identificar mètode i tasca. Però és convenient que sapigueu que us podreu trobar acadèmics i acadèmiques que amb raó us diran el mètode és molt més ampli, és diferent, si voleu, a la tasca d'avaluació. Quan seleccionem els mètodes d'avaluació, hem de tenir en compte que la naturalesa dels resultats i del camp d'estudi condicionarà la selecció de les tasques d'avaluació. D'acord, podeu pensar que una titulació d'història tindrà unes necessitats d'avaluació de resultats d'aprenentatge probablement, segurament molt diferents a una titulació d'arquitectura. D'acord? Sovint caldrà més d'una tasca per avaluar cada resultat d'aprenentatge. O una mateixa tasca permetrà avaluar diferents resultats d'aprenentatge. Per exemple, en aquest cas, penseu en treballs fi de grau o projectes integrats, en proves d'aquest tipus, o a COEs, per exemple. En qualsevol cas, el professorat, a l'hora de seleccionar els mètodes i com i quan s'apliquen, haurà de tenir que han de ser manejables per ell o per ella i que han de ser sostenibles en el temps. Per ell o per ella i també per l'estudiant. D'acord? A l'hora de poder fer que el sistema sigui més sostenible, una bona estratègia és dotar-se d'un sistema de rúbriques. Poden fer, com dic, més sostenible el sistema d'avaluació i alhora poden facilitar la comprovació de l'assoliment dels resultats d'aprenentatge. Què són les rúbriques? Doncs simplement són una matriu, una taula, que relaciona els criteris o les dimensions de la tasca d'avaluació. Recordeu que abans hem parlat dels criteris d'avaluació, doncs relaciona aquests criteris d'avaluació, el que avaluarem, i això ho posem a les files, amb el nivell d'assoliment o el nivell de qualitat de l'assoliment d'aquests criteris. D'acord? Penseu, quan parlem de nivell d'assoliment de qualitat del resultat d'aprenentatge, per exemple, penseu en el nostre sistema en una classificació que podria ser d'aprovat, notable, excel·lent, matrícula d'honor. Aquí estaríem qualificant la qualitat o el grau d'assoliment d'aquests resultats d'aprenentatge. Doncs aquestes rúbriques relacionen això, els criteris a les files amb l'assoliment dels criteris a les columnes. Per a cada criteri i cada nivell d'assoliment tindrem una declaració, una identificació del nivell de qualitat. I això és el que anomenem estàndard. Un estàndard de qualitat. Moltes vegades aquest sistema de rúbriques ve acompanyat d'un sistema per convertir aquests estàndards de qualitat en un judici global sobre l'assoliment dels resultats d'aprenentatge, que pot ser de caràcter qualitatiu, qualificació, o de caràcter quantitatiu per a la certificació
de l'assignatura o de l'assoliment del resultat d'aprenentatge. Hem parlat una mica de beneficis. Quins podrien ser els beneficis per al professorat? Doncs les rúbriques poden ajudar el professorat a reduir el temps dedicat a la qualificació. Poden garantir la coherència i objectivitat en la qualificació, permeten reduir la incertesa i les queixes sobre les qualificacions per nivell estudiantal perquè són explícites, i li permet també un procés de millora de les activitats docents en funció del rendiment que ha obtingut el seu grup, per exemple. Per l'estudiant, les rúbriques els permet millorar la comprensió de les expectatives que té el professorat sobre una tasca d'avaluació concreta. Poden visualitzar la relació que existeix entre activitats, tasques d'avaluació i resultats d'aprenentatge. Com que aquestes expectatives són explícites, els pot ajudar a millorar el seu rendiment, especialment si sobre els resultats de la tasca d'avaluació hi ha una retroacció, un feedback sobre el seu rendiment. Després parlarem d'aquest aspecte. Hi ha un altre element, és que si el professorat fa públiques les rúbriques d'avaluació, això també permet una autoavaluació de l'estudiant, el que l'ajuda també a consolidar el seu aprenentatge. Bàsicament, podem trobar 4 tipus de rúbriques. Tenim un primer bloc en què les rúbriques es classifiquen en analítiques quan la qualitat de l'assoliment es descriu per a cada criteri, o sigui, cada criteri tindrà un estàndard per cada nivell de qualitat, és a dir, cada criteri, imaginem que abans parlàvem del format de la memòria, doncs aquest serà el criteri i tindrem un nivell de qualitat que serà suspès, aprovat, notable i excel·lent, doncs per cada nivell d'aquell criteri tindrem un estàndard. Tenim les rúbriques holístiques, en què la qualitat del rendiment es descriu per al conjunt de criteris per produir un judici global. És a dir, tots els criteris d'un resultat d'aprenentatge s'avaluen conjuntament per cada nivell de qualitat. Pel suspès, per l'aprovat, pel notable, etc. Després, en la seva aplicació, les rúbriques poden ser genèriques. Si, per exemple, l'assoliment d'un criteri es descriu d'igual forma a totes les tasques de la matèria, pensem, doncs, si una matèria té 3 proves d'avaluació i en 2 es treballa la comunicació oral s'avaluarà amb els mateixos criteris, amb els mateixos estàndards a les dues tasques. O específiques, si la qualitat de l'assoliment es descriu per a cada tasca i criteri concrets. D'acord? Posem, si us sembla, un exemple, un parell d'exemples. En aquest cas tenim una rúbrica analítica. Té un aspecte similar en aquests. Els criteris es col·loquen a les files i el nivell d'assoliment a les columnes. I per cada criteri i nivell d'assoliment s'identifica un estàndard que qualifica la qualitat d'aquest assoliment.
En aquesta rúbrica podeu veure que, a més del sistema de qualificació, s'estableix un sistema de puntuació. Com seria una rúbrica holística? Tindria un aspecte com ara aquest. Tenim que per al conjunt de criteris d'aquell resultat d'aprenentatge s'identifiquen a les files el nivell d'assoliment i a la columna l'estàndard que qualifica la qualitat d'aquest assoliment. Quan més criteris vulguem avaluar, més complicat serà l'ús d'una rúbrica holística. Per què? Perquè serà més difícil que tots els criteris s'assoleixin al mateix nivell. D'acord? Les rúbriques holístiques requereixen que els criteris que avaluem s'assoleixin raonablement tots ells en un mateix criteri. En un mateix nivell de qualitat. I quan més criteris d'avaluació tinguem, més complicada serà la rúbrica holística, però també l'analítica, i més complex serà el sistema d'avaluació. D'acord? Per això sempre dèiem, quan dèiem en el Focus 1, i parlàvem de l'economia dels resultats d'aprenentatge, és a dir, definir pocs resultats d'aprenentatge que siguin significatius, perquè això facilita l'avaluació i la fa sostenible. El mateix podem dir dels criteris. Més resultats d'aprenentatge, més criteris, o resultats d'aprenentatge molt complexos, més criteris, faran insostenible una avaluació criterial dels resultats d'aprenentatge. Hem introduït breument la retroacció o el feedback a l'estudiant, perquè l'avaluació realment fomenti l'aprenentatge de l'estudiant. Hi ha d'haver retroacció, hi ha d'haver feedback de com ho ha fet o de com està progressant a l'assignatura. És un element fonamental en l'aprenentatge centrat a l'estudiant. La retroacció pot ser de caràcter formatiu, si es produeix de forma periòdica al llarg de l'assignatura o de la titulació. Es fa necessària planificar diverses tasques d'avaluació al llarg de la matèria per donar aquesta retroacció sobre com està progressant i permetre que el professorat guiï l'estudiant en el seu procés d'aprenentatge. La retroacció pot ser sumativa, és a dir, un feedback que es produeix sempre al final del període formatiu sobre com ha estat la seva actuació en una tasca generalment d'avaluació final, i que aquesta sol tenir poc impacte perquè es produeix quan ja ha passat el període formatiu i quan ja ha passat l'avaluació. Hi ha poques possibilitats de tornar a posar en pràctica els resultats d'aprenentatge o de tornar a practicar l'avaluació d'aquests resultats d'aprenentatge. És evident, com en el cas de l'avaluació, que la retroacció pot ser inabastable pel professorat, depenent de quin tipus de retroacció es tria. Per això és important,
considerar que no sempre la retroacció ha de ser individual i oral, i que hi ha múltiples vies que ara mateix ja s'estan posant en marxa i que fa servir el professorat per donar una retroacció de qualitat. Per exemple, una forma de retroacció podria ser via escrita a través de l'ús de les rúbriques i dels comentaris de les rúbriques, a través d'eines específiques per a la retroacció que comencen a haver-hi en els campus virtuals, per exemple. Pot haver una retroacció de caràcter grupal durant les tutories, etc. S'ha de veure en cada cas, en cada matèria, quina és la millor forma de fer aquesta retroacció. Tampoc és el mateix fer una retroacció en un grup de màster de 15 persones que en un grup de grau de 100 persones. Per tant, com fem el retorn sobre el progrés de l'estudiant en un cas i en l'altre, doncs serà diferent. Una virtut, podríem dir, per exemple, de fer servir un sistema de rúbriques, és que podem habilitar una retroacció que estigui feta pel propi estudiantat. Si les rúbriques són públiques, podem habilitar un procés d'avaluació i un procés de retroacció en què sigui el propi estudiantat qui estigui fent aquest retorn en els seus companys. I aquest és un procés fortament afavoridor de l'aprenentatge. I finalment us volia comentar que el procés de feedback, de retroacció, no només és un procés d'un sentit, és a dir, del professorat cap a l'estudiant, sinó també de l'estudiant cap al professorat. És a dir, és bo que s'estableixi un diàleg entre professorat i estudiantat sobre, per exemple, com veu l'estudiant la definició del resultat d'aprenentatge, com és la relació de la tasca amb el resultat d'aprenentatge, perquè el professorat pugui anar polint, si em permeteu, les activitats docents i les tasques d'avaluació per ajustar-les millor al resultat d'aprenentatge o, si cal, redefinir el resultat d'aprenentatge. Hem parlat de com es pot dur a terme una avaluació de resultats d'aprenentatge a escala de matèria. Parlem ara, si us sembla, de com podríem fer-ho a escala de programa formatiu. Parlem primer, si us sembla, dels beneficis que pot tenir avaluar com els graduats, les graduades, han assolit els resultats d'aprenentatge que s'havien o pretesos per la titulació. Aquesta avaluació, aquesta anàlisi, permet identificar els punts forts i febles de l'assoliment i, per tant, actuar sobre les febleses per millorar l'adquisició o modificar els resultats d'aprenentatge. Això té com a conseqüència la millora de l'eficàcia, la millora dels indicadors de la titulació. Aquesta avaluació, aquesta anàlisi, permet documentar l'aprenentatge dels graduats i graduades amb finalitats d'acreditació i rendiment de comptes. És a dir, podrem ser capaços de demostrar fins a cert punt que l'adquisició dels resultats d'aprenentatge ha estat efectiva. I no només de cara a agències acreditadores o a rendició de comptes, sinó també a visualitzar aquests resultats
cap a la societat, no? I de demostrar que realment la titulació està complint els objectius que s'havia marcat inicialment, no? I això pot comportar un augment del prestigi, de la demanda de la titulació, de l'ocupabilitat dels seus graduats i graduades, etc. I quines podrien ser les fases o els elements que formarien part d'aquesta avaluació de resultats d'aprenentatge? És evident que l'avaluació de resultats d'aprenentatge a escala de titulació i a escala de matèria el procés serà força diferent. Intervenen molts elements dels que hem parlat anteriorment, però d'altres seran nous. En primer lloc, cal la identificació, de nou, dels resultats d'aprenentatge a escala de programa, això ja ho tenim fet, i el seu mapatge amb les activitats docents i d'avaluació. Això també ho tenim fet. Un cop el programa formatiu va progressant en el seu desplegament, s'hauran de recollir, ja veurem com, aquests resultats per analitzar-los i comprovar el grau d'assoliment dels resultats d'aprenentatge pretesos. I aquesta anàlisi ha d'acabar amb un procés de revisió i millora. Per tant, veieu que és un procés de millora contínua clarament. Quines fases podríem trobar en el desplegament d'un pla d'avaluació? Òbviament hem parlat que seria bo que el pla establís, que el pla s'establís sobre el mapatge de resultats d'aprenentatge. Després mirarem com podríem fer això i especifiqués per cada resultat d'aprenentatge la forma, el moment i la població per avaluar aquest resultat d'aprenentatge. De nou, és important tenir en compte que hi ha assignatures, hi ha matèries en què podrem avaluar gran nombre de resultats d'aprenentatge i, per tant, amb una mateixa tasca podríem avaluar molts resultats d'aprenentatge. Pensem de nou en treballs fi de grau, fi de màster, tesis doctorals, projectes integrats, etc. També seria bo que els resultats d'aprenentatge, tots els resultats d'aprenentatge es poguessin avaluar o acabar avaluant en un període de 6 anys, el període que va d'una acreditació a una altra acreditació. És bo que quan avaluem els resultats d'aprenentatge de la titulació puguem tenir evidències d'assoliment de resultats d'aprenentatge de diferents grups classe a diferents matèries, si és possible, si és que ho permet el pla d'estudis, i important que aquestes avaluacions provinguin de 2 o més professors, professores. És important parlar que en aquest punt els resultats individuals de cada estudiant no són rellevants, tot i que recollim el grau d'assoliment dels resultats d'aprenentatge de cada estudiant, el resultat individual no és l'important, és el col·lectiu, d'acord? És el global el que ens interessarà. Podrà haver estudiants que no han assolit resultats d'aprenentatge, altres que l'han assolit a un nivell mig, un altre que l'han assolit al nivell superior. Ens interessarà saber com és l'assoliment global. Com podríem, per exemple, ens podríem dotar d'una taula
per visualitzar un pla d'avaluació de resultats d'aprenentatge a escala de titulació. Per exemple, una taula similar a aquesta. Veiem que a les files s'identifiquen els cursos acadèmics i els resultats d'aprenentatge que volem avaluar a cada curs acadèmic. Per a cadascun d'aquests, identifiquem quines evidències es consideraran. És a dir, quines tasques d'avaluació farem servir, quina serà la població. No cal que estiguem avaluant tot el conjunt d'estudiants. Podem seleccionar una part representativa d'aquests estudiants. Quines seran les accions que es duran a terme per recollir aquests resultats? En quin moment farem aquesta recollida i com i quan les haurem analitzat. D'acord? És evident que no podem avaluar tots els resultats d'aprenentatge un curs. Caldrà tenir aquest pla que distribueixi els resultats d'aprenentatge al llarg del desplegament de la titulació. I aquesta distribució només la pot fer la titulació perquè coneix millor que ningú en quin moment és més pertinent fer l'avaluació de cada resultat d'aprenentatge. Estem arribant al final de la presentació que us volia fer. En aquesta quarta i última part parlarem molt breument de la política de desplegament de l'avaluació basada en criteris. És evident que totes les universitats teniu aquesta política implantada. És evident que molts centres i fins i tot titulacions poden tenir polítiques o objectius d'avaluació concrets. D'acord? Només parlarem una mica de quins elements seria bo que, si no estan presents ara mateix, poguessin estar presents. D'acord? De nou, la necessitat que la política d'avaluació reculli aquests 3 propòsits que hem dit a l'avaluació. L'aprenentatge de l'estudiantat, com es comunica aquest progrés, com es du a terme la certificació dels assoliments i com es fa el retiment de comptes i la millora del procés educatiu en global. Clar, arribats a aquest punt de la presentació, és evident, com hem vist, que desplegar un sistema d'avaluació dels resultats d'aprenentatge és una tasca immensa. Especialment en les titulacions de grau. Correm el risc, doncs, que el sistema no arribi a implantar-se mai o s'implementi d'una forma defectuosa. Per tant, el meu consell és que cal actuar amb cautela i de forma progressiva. En primer lloc, sembla evident que no podem tractar de la mateixa forma titulacions que ja estan implantades, que ja estan funcionant avui. No les podem tractar de la mateixa forma que les titulacions ex novo, que no existien abans, que verifiquem de nou, i la implantació de les quals
es fa de forma progressiva, curs a curs, per exemple, en el cas dels graus. En aquestes, la implantació hauria de ser total, és a dir, aquestes titulacions ja haurien de desplegar-se complint el canvi de paradigma que introdueix la nova normativa. Té l'avantatge en aquestes titulacions que aquest desplegament, com dic, es pot fer de forma progressiva, curs a curs, i que les experiències de la implantació en cada un dels cursos pot alimentar el desplegament en els següents. Es poden anar corregint els defectes o fent èmfasi en les bones pràctiques de la implantació a cada curs. En titulacions ja implantades cal actuar d'una altra forma. En principi, seria bo comptar amb el professorat més implicat i començar, per exemple, per les seves assignatures. O si veiem que la implicació del professorat o la formació del professorat no és l'adient, començar per matèries que permetin la posada en pràctica de diversos resultats d'aprenentatge de forma més fàcil. Tornem als treballs fi de grau, fi de màster, els projectes integrats, en aquest tipus d'assignatures que es posen en pràctica diversos resultats d'aprenentatge de la titulació. L'experiència en la implantació del sistema d'avaluació en aquestes matèries ha de guiar la implantació en les altres. D'acord? En el desplegament del sistema d'avaluació basat en criteris com el que hem presentat i en general en la implantació del canvi de paradigma que introdueix la nova normativa, començant per la definició dels resultats d'aprenentatge, penso que és fonamental formar el professorat en algun grau, introduir-lo en com fer una avaluació basada en criteris que sigui efectiva, que sigui sostenible per a ells. I per això cal també fer una avaluació dels recursos de què disposa la institució perquè tingui èxit. D'acord? Penso que no podem llançar-nos a una transformació d'aquest tipus sense haver fet primer aquesta reflexió. D'acord? I acabem ja, teniu disponibles a la web TACU aquests dos focus i, si us sembla, podem donar pas al debat, a la resolució de dubtes, a la reflexió conjunta entre tots i totes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Manel. Ara, per procedir, el que sí que us demanaríem és que, si teniu la funcionalitat d'aixecar la mà, doncs que poguéssiu aixecar la mà per ordenar una mica el torn de paraula. Sí que és cert que hi ha una pregunta al xat, Josep Manel, de la Mari Pau, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Clar, potser ara queda una mica descontextualitzada, no sé si ella vol intervenir, si no jo et llegeixo la pregunta que hi ha aquí, si cal incloure potser en aquest núvol inclusiva. Sí, evident. Sí. Clar, quan diem que aquí parlem, hem estat parlant tota l'estona de l'alineació entre els elements que formen part del procés educatiu. És evident que dins del procés educatiu totes les activitats, ja siguin de formació, ja siguin d'avaluació, ja siguin de retroacció, han de ser també inclusives.
d'acord? I han d'estar dissenyades per a tothom. Mari Pau, tens la mà aixecada, gràcies. I només era això, una tonterieta, però no tant, perquè la paraula inclusiu i inclusiveness ens ho poseu o ens ho posen a tots els documents, que també hem de tenir en compte no només la perspectiva de gènere, la sostenibilitat, també la inclusió. I m'ha semblat que seria una característica que, a la vostra consideració, estaria bé posar en aquell núvol, que ens queda un camí per recórrer a moltes universitats, però allà està, que s'haurà de fer. Doncs només això, gràcies. I tant. És molt important. En parlem en els nostres documents, a les guies d'acreditació, que tot el procés d'ensenyament i aprenentatge ha d'estar dissenyat per incloure a tothom, efectivament. Molt bé, moltes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta més. Si algú no pogués, podeu utilitzar el xat, que no veig cap pregunta, o obrir directament el micro. Molt bé. Si no hi ha preguntes, podem donar... Aquí tenim una. Disculpa. Animeu-vos. Sí. Carolina San Martín, de SADE, si us plau, endavant. Gràcies. Gràcies. Bé, jo en tinc moltes, però em limitaré a unes quantes. La veritat és que soc bastant nova amb tot això. I un dels dubtes que em sorgia és si la proposta és que totes les tasques s'avaluïn amb rúbriques, mica en mica. No té per què. O sigui, considerem que un sistema de rúbriques té un avantatge i pot ser útil, especialment quan s'avaluen diferents resultats d'aprenentatge. Però és evident que podria haver resultats d'aprenentatge pels quals no cal una rúbrica. Per tant, no ha de ser extensiu el sistema de rúbriques a totes les matèries i a tota la titulació. Vosaltres sou els que podeu valorar millor si és convenient un sistema de rúbriques o un altre sistema d'avaluació que permeti identificar la qualitat de l'assoliment d'aquell resultat d'aprenentatge. No té per què ser rúbriques. Les presentem perquè és una eina que relaciona molts elements del procés d'avaluació i aprenentatge i que pot ser d'utilitat, però qualsevol altra pot ser útil si permet demostrar aquest assoliment. D'acord. La següent pregunta seria, heu comentat que durant un període de 6 anys s'haurien d'avaluar com a mínim una vegada tots els resultats d'aprenentatge. Entenc que aquí ens doneu un marge una mica per fer-ho com més ens encaixi, perquè entenc que si mesures un resultat d'aprenentatge i els resultats no són positius, entenc que hauràs d'implementar una sèrie de millores i per després tornar-los a mesurar. No sé si aquí teniu un cicle una mica que tanca, diguéssim, el cicle, permetent que em repeteixi, o això ens doneu aquesta flexibilitat perquè ho fem com més ens convingui? Sí, això, com deia al final, cautela. O sigui, l'ideal seria que una titulació pogués, en un període que va entre acreditació a acreditació, si teniu acreditació institucional, doncs el període que correspongui, pugui avaluar com s'estan assolint els resultats d'aprenentatge que pretén aquella titulació. Això seria l'ideal. Però després és evident que el dia a dia de les titulacions és el que és i el procés aquest de recollir, de reflexió, pot ser no tan ràpid com voldríem. Si una titulació no pot avaluar tots els resultats d'aprenentatge, penso que tampoc no passa res. Si, per exemple, som capaços d'avaluar com a mínim aquelles matèries que considerem clau. Si aconseguim, per exemple, avaluar els resultats d'aprenentatge assolits en els treballs fi de grau, en els projectes integrats, en alguna matèria de caràcter obligatòria clau de la titulació. D'acord?
seria una bona forma d'anar començant. L'ideal seria que es poguessin avaluar tots en un temps raonable. Però vosaltres coneixeu, veritat, la dinàmica del desplegament de les titulacions. En el cas de titulacions noves, penso que hauríem d'aconseguir, si no totes, la major part, perquè això afavorirà un desplegament més acurat de la titulació. O sigui, permetrà, si es fa fent curs a curs, permetrà anar polint les febleses o anar implementant bones pràctiques que hem vist. Per tant, considereu de forma diferent noves titulacions de velles titulacions i a les velles concentreu-vos, si no es pot arribar a tot, en les que siguin més significatives. D'acord? Per exemple, en el procés d'avaluació us demanem 4 assignatures que pugueu demostrar, que pugueu presentar les proves d'avaluació, les activitats formatives, doncs una mica centrar-vos en aquestes assignatures que podrien ser més importants en una titulació. Entesos, moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja tenim temps per una darrera pregunta. Molt bé, tenim a la Carme Sala. Endavant, gràcies. Primer de tot, gràcies, Josep Manuel, per l'explicació i disculpes perquè he tingut alguna interrupció i ara no sé si la pregunta estarà ben plantejada. Però amb aquest plantejament que fas d'avaluar els RAs, ja comencem a parlar raro, els resultats d'aprenentatge, jo entenc que estàs parlant d'una metaavaluació, perquè, òbviament, totes les matèries i assignatures cada any i constantment estaran avaluant que s'aconsegueixen aquests resultats d'aprenentatge. Forma part, de la dinàmica pròpia del que ha passat sempre. Ara ho formulem amb els resultats d'aprenentatge d'una manera molt més elaborada, molt més concreta, però cada any s'avalua. Llavors, jo entenc que el plantejament que fas és una metaavaluació de l'avaluació dels resultats d'aprenentatge. És correcte? Això mateix. Això mateix. Si veieu en el pla, en aquesta taula que hem presentat del pla d'avaluació, ja dèiem, recollim els resultats d'aquesta tasca d'avaluació, que és una tasca d'avaluació d'aquella matèria, no la fem expressament per comprovar l'assoliment del resultat d'aprenentatge, sinó que agafem una tasca concreta d'una matèria concreta, d'un nombre determinat d'estudiants i sobre aquests estem analitzant com és l'assoliment dels resultats d'aprenentatge a partir dels resultats d'aquella tasca, d'acord? Per tant, sí, és com una metaavaluació. No fem, diguéssim, que el que fem de nou és l'anàlisi global del que ha passat en aquella matèria per aquella tasca, no persona a persona. Persona a persona ja ho tenim, és potestat del professor o de la professora, l'anàlisi, el feedback i això. Per tant, de nou no hi ha res, sinó el nou és com planifiquem la recollida d'alguns resultats d'algunes matèries o d'algunes tasques de les matèries per analitzar, per fer aquesta metaanàlisi. Correcte, així ho havia entès. Aleshores, la pregunta és que, clar, això implica que hi hagi un equip de persones o la selecció d'unes persones especialment idònies per fer aquesta metaavaluació, és a dir, per revisar l'avaluació que han fet col·legues i poder arribar a una conclusió de si allò és millorable, etc. En aquest sentit, és molt delicat aquesta identificació d'aquests perfils i jo em volia preguntar si saps d'algun cas en el que ens puguem inspirar, algun exemple, alguna universitat, titulació, per petita que sigui l'experiment, que ens pugui ajudar a inspirar-nos. O a veure com ha funcionat això en un altre cas, aplicat real. Clar, una forma de fer-ho podria ser aquesta, d'un equip que està revisant. L'altra és que aquesta metaanàlisi la puguin fer els propis professors i professores d'aquella matèria. Si està
si està pautat com és aquesta anàlisi, no passa res perquè l'anàlisi la facin aquests professors, professores. Per això dic que és convenient que quan recollim aquests resultats vinguin de grups classe diferents, o sigui, n'hi hagi, si ho dona la titulació, en els casos del grau podrà ser, de diferents grups classe i de diferent professorat. O sigui, l'opinió no vingui d'un sol. Penso que això és probablement més manejable que no constituir un grup que està veient com és l'assoliment d'aquests resultats d'aprenentatge. Al final sempre tindràs un grup que serà l'encarregat de fer una reflexió final, però l'anàlisi inicial de com és l'assoliment dels resultats d'aprenentatge en una matèria o en una tasca, si hem seleccionat una tasca, podria venir del professorat encarregat d'aquella tasca. Penso, això seria més manejable que l'altre. I que potser podria, com tu dius, no sé, m'imagino una mica conflictiu, que un altre li estigui dient, escolta, més que això, o que no s'han assolit, però i reservar aquest no s'han assolit o no a l'anàlisi final, diguéssim, en aquest informe de conjunt, de curs, de com s'han assolit els resultats d'aprenentatge seleccionats. Penso, que aquest seria un consell. Per això dic la importància de la formació del professorat en aquests aspectes. De totes maneres, sí que ens interessaria molt conèixer possibles experiències, perquè això no és poca cosa. No si ho fan els mateixos professors, evidentment, és diferent de si ho fan altres col·legues. Hi ha molts... Sabeu que al final del focus hi ha molt recull documental. Ara no recordo si en algun d'aquests hi ha procediment, però seria un... Podríem buscar. Per exemple, una forma molt bona d'avaluació de comprovar com s'estan assolint els resultats d'aprenentatge de la titulació és, per exemple, el que funciona en algunes titulacions de salut, en medicina, per exemple, amb les ACOE, que tenen aquesta activitat en què l'estudiant posa en pràctica els resultats d'aprenentatge, hi ha un equip que està avaluant aquests resultats d'aprenentatge. Això és molt específic de les titulacions de salut, però és un bon exemple d'avaluació de com s'estan assolint els resultats d'aprenentatge per part de les persones. I això sí que és veritat que ho fa un equip encarregat exclusivament de les ACOE. Molt bé. Per exemple, podríem tenir aquest mateix equip en els treballs fi de grau i de fi de màster. Disculpa, Josep Manel. Sí. Doncs no veig cap pregunta més. Sí que hi ha un al xat respecte a la gravació, us l'enviarem via mail, així que no us preocupeu, tindreu tota la informació. Moltes gràcies, Josep Manel, moltes gràcies a totes i a tots per la vostra assistència. Ai, disculpa, vols comentar una cosa? No, només una cosa. No, igual que deixem la gravació, Esther, deixarem el PDF de la presentació i a través de l'Espai Q podeu continuar fent preguntes que us vagin apareixent al llarg d'aquests dies. Tenim també pendent aquella altra sessió de treball més operativa sobre definició de resultats d'aprenentatge que ja programarem properament i anem treballant i resolent dubtes sobre tot això. Correcte, moltes gràcies per tots els detalls addicionals, Josep Manel. Doncs ara sí, moltes gràcies a tothom per la vostra assistència i donem per tancada la sessió. Moltes gràcies. Gràcies a tothom.